¿Ya? Espera, nervios, Un momento. Espera, deixa'm-ho pensar, ¿Y qué era? Soy del norte, ¿no? Hola, soc del nord. Soy del norte. Soy del norte. Soc del nord. Soc en Dani, em trobareu a l'escola de Freeride Arcalís i us recomano que baixeu pel pic de Catapenis. Hola, soy Virginia, trabajo para atención al cliente. Os esperamos en la noche de Arizal. Soc del nord. Soy del norte. Ai, ja fa 9 anys. Soc del nord. Hola, soc en Ramon, treballo amb les màquines de pitxaneu a Pal i treballem tota la nit. Hola, soy la Montse de la central de reserves. Des d'aquí us ajudarem a organitzar les vostres vacances. Hola, soy Carmen, monitora de actividades de PAL y os recomiendo que hagáis esquivales. La toma es falsa. Hola, soy Doni, pista de Arcalís, y bueno, le pediría a la gente que tuvieran prudencia y concienciación. Hola, soy del norte. Soc del nord. Soy del norte. Здравствуйте, я из Севера. Hola, soc d'Alfons. Trobareu a Restauració de l'Insal, el nou és nou. Hola, soc la Marta de Recursos Humans i desitjo a tots els meus companys una molt bona temporada. ¡Que no quede bé! Hi, I'm Marcus. I work at the Aronsal Snow Sports School. So if you want some great lessons and ski on some great snow, come and join us this winter. Hola, soc del nord. Soc del nord. Hola. Soy del norte. Acción! Ja? Què vols que et digui? Fem proves, no? Hola, som l'Eli i el Terri, estem aquí a Arcalís fent cursets de speedride. I si voleu viure una baixada d'adrenalina pura, no us podeu perdre l'Speed Tandem per fora la pista d'Arcalís. Hola, soy Ani, estoy en el Jardín Arinsal y traed el casco y poneros mucha crema. Verdad. Hay que traer la bici, Hola, soy Paula de Taquillas de Arcalís y os esperamos para desearos un buen día de esquí. Soy del norte. Soc del nord. Bonjour, mes amis, je suis du nord. Soc del nord. Hi, I'm from the north. Hola, em dic Valentí, soc monitor de l'escola d'Arinsal i sobretot no ens oblidem del casc, que és important per la vostra seguretat. Seguro és això? Hola, soc la Marta d'Administració. Vull desitjar a tots els proveïdors, clients i col·laboradors de Vallnord que passeu una excel·lent temporada d'esquí. Ich bin von del nord. Soy del norte. Soy del norte. Soy del norte. Soc del nord. Hola, soy Chin, de Arcalís, de mantenimiento eléctrico y de nieve artificial. No os quepa duda que tenemos la mejor nieve artificial de Andorra y, por supuesto, la natural. Hola, soy Pilar de Restauración de PAL y os invito a disfrutar el menú gastronómico. Bones, soc l'Oliver, de l'Escola d'Esquí Snow Plus Vallnord, amb els vostres fills. Paciència i pistes fàcils. Soc del nord. Soy del norte. Soc del nord. Soy del norte. Hola, soc del nord. Soc del nord. Hola, soy del norte. Si voleu